Avui al Vallès Educa... Iniciarem el programa a Sant Cugat, concretament amb els joves del PFI i els més petits de l'Escola Catalunya per veure com treballen conjuntament i quins profits obtenen. Al segon reportatge ens aproparem a Badia del Vallès per veure el projecte que fan els alumnes de 6è de Mindfulness i que es desenvolupa a totes les escoles del municipi. Tancarem el programa a la Roca del Vallès per conèixer el projecte educatiu singular de música que impulsa l'Institut La Roca, conjuntament amb l'Escola Municipal de Música. Comencem! En aquest reportatge anirem fins a Sant Cugat, on els alumnes del BFI realitzen una activitat d'aprenentatge-servei amb els nens i nenes de l'Escola Catalunya. Però abans de tot, què és un PFI? PFI respon a les sigles, responen a programa formació i inserció, això és el que significa un PFI. I va dirigit sobretot a joves de 16 a 21 anys que per diferents raons doncs, no han pogut acreditar l'ESO i es troben sense titulació. I és un curs que és fonamentalment professional i que els dona una oportunitat d'incorporació al món laboral o de reinserció en el sistema educatiu. En el fons són nanos que no és que s'hagin sortit, no perquè no siguin capaços, són nanos que no se n'han sortit a l'institut doncs, perquè les metodologies no eren les adequades per ells o perquè tenien uns altres tipus de necessitats d'aprenentatge o perquè tenien dificultats a casa com per poder seguir el que després els demanaven a l'institut. Llavors és una manera de reenganxar-los. Aquí a Sant Cugat concretament tenim auxiliar de vendes, oficina i atenció al públic, auxiliar en vivers i jardins i auxiliar en muntatge i manteniment d'equips microinformàtics. Hi ha aquests tres perfils, val? Però de PFIs n'hi ha de tots els perfils que us pugueu imaginar. Avui ens centrarem en els alumnes del PFI d'Auxiliar de Vivers i Jardins que cada setmana van a l'Escola Catalunya i es converteixen en mestres per un dia dels alumnes de P4. Com esteu avui? Sí. Sí, esteu preparats? Aquesta activitat d'aprenentatge-servei forma part del projecte integrat dels alumnes del PFI. El projecte integrat és un projecte en el qual hem de demostrar tot el que hem après al llarg del curs als jardiners. Llavors, el primer any que vam fer el curs aquí, vaig estar pensant com ho podíem fer i se'ns va acudir que una bona manera de fer-ho era anar a una escola i ensenyar a algú altre allò que sabíem. És un projecte d'aprenentatge i servei que fem amb l'Escola Catalunya, en la que els alumnes de jardineria van a fer de professors dels nens de 4 anyets i cada un dels alumnes del PFI tenen a 4, 5, 6 nens i nenes i els hi van ensenyant la llista de coses que els nens i nenes els hi han demanat aprendre. Avui la sessió estava dividida en dos, perquè no acabem tots 50 a l'hort, bàsicament, si no ens n'hauríem anat tots a l'hort. Llavors estàvem uns a la classe explicant-los als nens i nenes de P4 què era la fotosíntesi, que ha sigut bastant complicat, i els altres estaven a l'hort fent un planter de maduixeres i veient el cicle de vida de les plantes. Resulta que com descobrim que sabem més coses quan les expliquem, no? Llavors, quan els nois i noies que cursen aquests estudis o aquests aprenentatges es dediquen a ensenyar als altres, que són més petits que ells, evidentment, què estic fent i com funcionen les coses a la natura, diguem-ne, es descobreix que ells aprenen més fent-ho, no? La relació que s'estableix entre els alumnes de PFI i els de P4 també permet treballar altres aspectes que van més enllà dels coneixements curriculars. L'empatia, la responsabilitat o el reconeixement són conceptes que sorgeixen d'aquesta situació innovadora per als dos grups. No és habitual que hi hagin joves que vagin a l'escola de primària a ensenyar coses que ells estan aprenent. Tampoc estan acostumats els nens i nens de 4 anys, no? O 4 o 5 anys, que els hi vagin joves a explicar-los coses si no és la seva mestra o si no són els adults de l'escola, no? I això fa que, és veritat, que es creen situacions d'aquelles que va més enllà del que aprenc, no? Que aprenc també emocionalment, no? També. A mi em fa molta gràcia, els peques, una de les coses que fan és sempre que entrem, quan anem cada dilluns allà, sempre se'ls posa una cara d'il·lusió superbèstia cada vegada que ens veuen allà, que entrem tots grans així, amb els pantalons verds, no? És com,
hi ha una certa admiració i és una cosa que en els meus nens els senta molt bé, però jo crec que en els peques també. És com si fossin els seus germans grans, aquells jardiners que venen allà i els ensenyen coses. I després tenen la feina de ficar-se en la pell d'un nen de P4 i de pensar com entendre-ho. Llavors estem treballant habilitats personals que no tenen res a veure amb el tema acadèmic, però que també els hi són molt útils, no? El fet de pensar com un altre m'entendrà, com puc arribar a l'altre, com m'adapto als diferents nens que tinc al davant. Un és molt tímid, l'altre és un entremaliat, l'altre és un mogut, l'altre es penja d'un pi. Llavors, aquest exercici a nivell personal també els és molt útil. Ells fan un aprenentatge emocionalment molt, molt valuós per ells, perquè senten això, tenen la sensació de que estan fent una cosa útil i que la gent els està reconeixent. I que això no es queda dintre l'aula amb el reconeixement del professor només, sinó que va més enllà, no? Que la gent a la que va dirigir aquell treball li està agraint la seva feina i li està reconeixent que la feina està ben feta. I això per ells, doncs clar, venint d'una experiència de fracàs, o entesa com a fracàs, doncs és molt valuós per ells. L'aprenentatge servei és una activitat molt ben valorada pels docents del PFI, ja que és una activitat molt motivadora dintre d'uns estudis que donen una nova oportunitat acadèmica i formativa als joves. Els aprenentatges serveis, jo gairebé tots els que he realitzat, que al final n'hem realitzat uns quants, diva diferents, sempre són molt útils, tant treballant amb gent gran com treballant amb els peques, com fent directament feines en diferents espais. Són superinteressants. Aquest concretament amb els petits, és que treballes moltíssimes coses i llavors sí, és super, super interessant. Nosaltres estem molt contents i intentem fer el màxim de coses que podem amb aprenentatge i servei, perquè és una manera de que els joves s'impliquin molt més i també és una manera de rentar-nos la imatge que tenim com a PFI. Val? Això que dèiem de joves que han fracassat en un moment i si fent totes aquestes coses que són de servei al nostre entorn, fa que després la gent els vegi d'una altra manera. Per nosaltres és clau això, perquè gràcies al treball d'aprenentatge i servei i d'altres treballs que fem amb altres perfils, no només els de jardineria, sinó a vendes també fem alguna cosa, el que sempre intentem és que això es visibilitzi la feina que fan aquests nanos. Els donen l'oportunitat de mostrar-se una miqueta com no s'han mostrat fins ara, no? Venien potser amb moltes etiquetes i aquí tenen l'oportunitat de veure que sí que serveixen per alguna cosa, de que hi ha estudis que poden ser molt útils per ells i llavors, clar, ells s'engresquen molt en fer coses i fer coses diferents. Hi ha més coses en les que, sobretot, ells es senten útils. Si el jove està en el moment d'aprofitar-ho, els hi funciona, perquè o segueixen estudiant, cosa que això sempre va bé perquè trobes una professió més qualificada i, per tant, més ben remunerada, però fins i tot els que comencen a treballar, n'hi ha que comencen a treballar a l'empresa de pràctiques i igual al cap de 2-3 anys s'adonen que necessiten tenir un títol i necessiten fer la formació professional o necessiten acreditar-se per poder tenir una categoria millor també dins de feina, no? Jo crec que són molt útils perquè són experiències d'èxit. O sigui, l'intenció de fer aquest programa és que els joves triomfin. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. Sabadell.
Al segon reportatge d'avui ens apropem fins a dues escoles de Badia del Vallès per conèixer el projecte educatiu de Mindfulness, que es porta a terme a tots els centres educatius del municipi. Un projecte adreçat als alumnes de 6è i que ajuda a que els nens i nenes tinguin un moment per reflexionar sobre el seu present. Simplement intenteu observar què està fent la vostra ment i quan us en adoneu, torna a la respiració. A veure què passa. El projecte Mindfulness és un projecte que hem començat fa poc en aquesta escola i és un projecte en el qual es pretén ajudar els nens perquè siguin conscients del moment present i no pensar tant en el que han passat anteriorment i en el que està per venir, sinó centrar-se en el present. Que els nens siguin conscients del moment present, d'allò que estan vivint i d'alguna manera deixar una mica de banda, aprendre a deixar de banda el que ha passat i el que està per venir. Està molt bé perquè sobretot, com acabo de dir, són alumnes de 6è i sobretot estan molt pensant en el pas a l'institut, no? En el que està per venir i el que s'han de fer és centrar en aquests mesos que els hi queda de classe i en el ara, no? No en el que farem el curs vinent a partir del setembre, sinó gaudint en el temps que ens queda aquí a l'escola. És importantíssim perquè aquesta mena de relaxació que es produeix quan es centren en ells mateixos, els ajuda a tenir l'atenció amb allò que està passant, amb allò que han de fer en aquell moment, i els veus que interactuen de diferent manera, les respostes tant a nivell emocional com a nivell acadèmic del seu rendiment també es veuen influenciades. I a més, una altra cosa que podem fer és adonar-nos de què està fent amb la ment. Quan me n'adono que estic pensant, me'n puc adonar i dic senzillament, mira, estic pensant. I me n'adono si potser m'estic preocupant. Les sessions de Mindfulness ja estan donant resultats a les classes de les escoles de Badia, aconseguint millors relacions entre els nens i nenes. A més, aquesta activitat és molt atractiva per a tots els alumnes, sent un dels espais preferits pels nois i noies de 6è. El primer que vaig detectar és que aquelles expectatives que tenia d'aquells nens més moguts, d'aquells nens que ja veurem com funciona, els va costar, no gens, per dir d'alguna manera, enganxar-se al demanar-ho. Hi ha alguns alumnes que ja quan han tingut alguna situació de conflicte o el que sigui, doncs intenten recordar el que hem fet a les sessions del Mindfulness i relaxar-se una mica tenint en compte el que ens estem aprenent tots. És el moment que nosaltres diríem com el KitKat, no? El de trenquem la dinàmica, tornem a reconduir per començar. També és una manera de dir no estic en aquest moment per allò que ha d'estar, necessito concentrar-me. Aquesta activitat la fem després de pujar del pati i aleshores els hi va molt bé perquè és un moment de relaxació, de tornar a començar, diguem, i de calmar-se una mica i sobretot si per exemple han tingut un problema en el pati, el que intentem fer és doncs això ja ha passat. I a mesura que ha anat evolucionant és allò de que si una de les professores per qualsevol circumstància arriba dos minuts tard o no l'han vist perquè ho fem just pujant del pati, el primer que et diu avui no ho fem? Què passa? I són aquells nens que deies ui, ja veurem com funciona això. Doncs són els primers que ho esperen. Tot i estar aconseguint millores tan ràpid, el Mindfulness també donarà resultats positius a llarg termini. Els aprenentatges que estan adquirint els nens i nenes de les escoles de Badia els ha d'ajudar en el seu futur a l'institut. És per això que l'Ajuntament ha tingut molt d'interès en posar en marxa el projecte. Al meu parer és superimportant que l'Ajuntament i altres institucions estiguin tan implicats i de fet agraïm molt aquesta activitat perquè jo de veritat penso que serà una activitat molt positiva. Ho és actualment i ho serà per ells per un futur. I ells mateixos estan aprenent en aquest moment a fer aquesta aturada, a concentrar-se en ells mateixos i a reconduir. És un projecte a llarg termini, tot just acabem de començar i bueno, anirem treballant. Jo penso que és un projecte molt maco i que els anirà molt bé perquè hi ha alguns alumnes doncs, bueno, que actuen de manera espontània, no? I aleshores el que estan intentant és pensar en les conseqüències del que pots fer i aleshores relaxar-te, respirar
i canviar la teva manera d'actuar si veus que això et portarà per un camí que no és correcte. Són nens de 6è, preadolescents però ja bastant avançadets, són nens moguts que necessiten doncs, això, aprendre a fer aquest KitKat i que és a través de l'Ajuntament que ens dona aquesta possibilitat de contactar amb aquests professionals i que entrin a l'escola i que ens ensenyin un aspecte diferent a treballar amb ells. Jo ho trobo primordial, vull dir, és molt important que l'Ajuntament estigui implicat i que ens doni aquesta possibilitat. Tanquem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut La Roca de la Roca del Vallès. I ho fem per conèixer el seu projecte Singular de Música, una feina que va començar fa 3 anys i que té a tots els alumnes aprenent a tocar un dels 4 instruments d'una banda de rock. Un projecte que vol donar a l'aprenentatge de la música un paper important dins l'ensenyament. Des de fa 4 anys hem posat en marxa, juntament amb l'Escola de Música i l'Ajuntament de La Roca, hem posat en marxa un projecte de municipi que rep el nom de Projecte de Música i és un projecte que el que cerca és, diguéssim, universalitzar l'ensenyament de la música al màxim de persones possibles. Aquest projecte singular està basat justament en la idea fonamental de que la música està associada evidentment als instruments i és una de les coses que habitualment en els centres costa molt més de unir i de relacionar, és a dir, el tema de la música en general, el tractament de la música i el que els alumnes puguin arribar a tocar mínimament un instrument. El primer projecte, ara fa gairebé un any quan vaig entrar a l'Ajuntament, és aquest projecte de música d'aquí l'Institut, que me'l va fer arribar el professor Lluís Burillo amb el director de l'Escola de Música, el Pau Manté. Jo ja el coneixia, perquè més o menys tots aquí el coneixem, i porten 3 anys treballant amb aquest projecte, perquè no ha sigut fàcil. Nosaltres creiem que és l'ensenyament de la música és molt important, evidentment, que el domini d'un instrument musical dona, diguéssim, unes eines i unes capacitats i unes competències a l'estudiant que no li dona cap altre aprenentatge i, evidentment, també al darrere hi ha una intenció de contrarrestar el que políticament s'ha fet dels darrers anys, que és reduir cada vegada més les hores de música. El projecte de música de l'Institut La Roca es sustenta en 4 potes per a funcionar correctament. Els 2 primers pilars són l'autoaprenentatge i la utilització de la tecnologia per poder fer les classes. El projecte es basa en 4 potes, val? Molt bàsiques. Primera és un sistema d'autoaprenentatge. Nosaltres creiem que, clar, amb un sol professor a l'institut és molt difícil que en una classe de 22 alumnes tu li puguis donar, puguis ensenyar individualment a aquells alumnes. Aleshores vam creure que els instruments de la banda de rock, els 4, la guitarra elèctrica, el baix elèctric, el teclat i la bateria, eren uns instruments abordables, eren uns instruments que podien servir per començar a introduir aquests alumnes en la música. La idea era que aquesta activitat musical estava dedicada bàsicament a preadolescents i adolescents, per tant havíem de buscar algun tipus d'instrument que en principi els fos proper, els fos agradable, els fos, diguem-ne, motivador. Tant de bo en totes les matèries poguessin trobar aquesta part de que aprendre fos quelcom divertit, motivador, no? Perquè aprendre significa un esforç, però clar, l'esforç el fas sempre i quan veus que es repercuteix positivament, no? I en aquest cas els alumnes amb el tema de la música s'ho passen bé perquè veuen que el que els hi reporta és molt positiu, no? Per exemple, tenim una desena de consoles Xbox. Hi ha un joc que s'ha produït als Estats Units i aquest joc ens permet connectar una guitarra real o un baix real a la videoconsola, de manera que la videoconsola reconeix si tu estàs tocant bé aquelles notes. I mitjançant unes animacions que surten per pantalla, tu pots saber si estàs tocant la nota que és correcta, a partir de temes, a més, que ja venen pregravats, que tu pots tocar-hi al damunt, i pots veure la teva evolució, pots calcular els punts.
Per altra banda, tenim bateries elèctriques. Les bateries elèctriques, mitjançant la connexió que tenen amb un sistema que en el món de la música es coneix com a MIDI, et permet connectar-te amb un ordinador i mitjançant un software de codi lliure, és a dir, un software gratuït, podem també treballar la percussió i saber si estic tocant bé un bombo, un plat, una caixa. Això mateix també funciona amb teclats i també funciona amb baixos, que seria el mateix que les bateries. La tercera pota del projecte és donar-li un sentit als aprenentatges sobre l'instrument que estan fent els joves de forma individual. I com fer-ho? La millor manera és creant grups de rock que aportaran més beneficis educatius als alumnes a banda de la música. Tercera cosa, l'objectiu no és que toquin sols i que aprenguin sols, no, l'objectiu és que un cop tinguem una base, puguem tocar en grup. I per tant, aquí hi ha treball cooperatiu, és a dir, el baixista tocarà unes notes, el guitarrista en tocarà unes altres, i tots junts aconseguirem un producte, diguéssim, comú, que és fer una cançó. Sempre, evidentment, partint de versions de coses conegudes. Treballar a partir de la música, diferents valors en els alumnes, diferents aprenentatges, però com a nucli o com a centre d'interès seria el treball de la música. I el que es pretén, a part dels objectius més didàctics, més pedagògics, és precisament això, no? Treballar diferents valors en els alumnes que són importants per totes les matèries. La meva mirada no és gaire objectiva, perquè jo també sóc mestra i també d'institut, i llavors em va semblar un projecte tan transversal, perquè treballaven no tan sols la música, amb l'excusa de la música es treballa una autonomia tal com funciona aquí el projecte. L'alumne és molt autònom, té coses tan positives dit per grans pedagogs com que ajuda a concentrar, la relació de la música amb la matemàtica. A partir de la música es poden treballar moltíssims aspectes de l'aprenentatge, no? Des d'aspectes d'expressió corporal, d'expressió artística, de les matemàtiques, per exemple, que faig jo, el tema del ritme, el tema cooperatiu, aquest que hem dit. Llavors, clar, com treballa molts aspectes, doncs creiem que és enriquidor per totes les matèries. Tots sabem que amb els instituts i a les escoles hi ha alumnes de molts nivells diferents. I hi ha alumnes que acadèmicament les coses els surten molt bé i altres que els hi surten pitjor. Però en el món de la música, per sort, això es pot equilibrar. I el darrer pilar és la unió al voltant del projecte de diferents entitats de la Roca del Vallès. En el projecte caminen junts l'Institut, l'Escola Municipal de Música i l'Ajuntament, i a poc es va estenent a les escoles de primària. Un projecte de música que dona cohesió al centre i que fa participar als joves a la vida del municipi. L'última pota és que, clar, aquí no hi participa només el professor de música, sinó que hi ha una conxorxa, hi ha una complicitat amb Escola de Música, Ajuntament, Institut. I aquest projecte Tres Bandes permet que al final l'objectiu és que tothom pugui estar fent música, tocant i sent diguéssim, autor d'uns resultats propis. La idea és aquesta, a partir de la iniciativa una mica del professorat i de la inquietud del professorat del centre, del responsable de música del centre, que ell proposa i té la idea d'intentar anar una mica més enllà de les classes de música tradicionals, ell entra en contracte amb l'Escola de Música, en la qual s'hi troba uns professionals, l'Escola de Música Municipal, on s'hi troba uns professionals que també estan molt interessats en col·laborar amb una activitat d'aquest tipus i amb la difusió de la música. El projecte de música està convertint-se en un projecte transversal, que està afectant a tot l'institut, és a dir, quan venen celebracions, evidentment els alumnes presenten el seu producte. De fet, els exàmens són els concerts, val? Aquí no fem exàmens d'instrument, no. Tu puja a l'escenari i demostra què has après durant el curs, no? I clar, els companys veuen quins són els resultats que els seus mateixos companys han pogut anar fent al llarg del curs, no? Evidentment, tota la feina que fan aquí llavors reverteix en el poble, doncs, a través de festes. Per exemple, la setmana fa 15 dies va haver-hi
al nucli de la Torreta, a la Festa de la Creu, doncs els alumnes que s'han format aquí, van sortir dos o tres combos que han format el seu grup de música i van anar a fer de teloners d'un grup de música. Per tant, fas que també participin en coses que potser no haurien participat. I a més, insisteixo, si els diferents equips del govern de l'Ajuntament, que són de diferents colors, han vist que això era un valor i que es podia tirar endavant, i que malgrat les retallades han estat al darrere del projecte. Clar, tots plegats, en el fons, sabem molt bé el que anem, que és a intentar cohesionar el municipi, a intentar democratitzar l'aprenentatge de la música, a intentar que ningú es quedi despenjat, a intentar això, sumar, ajuntar i fer poble. El capdavall és el que es tracta. Aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.